Jedu takhle táboři, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží, Jožin z bážin. Sí que series cool, ja porto aquí. Només és la primera, Si va començar com va sortir el Benet i Jornet també, una vegada va dir, vam donar un premi i l'home va dir, no, seré molt breu per aquí, el mateix que ell, no, els protagonistes són els de l'APM, i crec que va estar com 1 hora i mitja. Ho va semblar, crec que deve ser mitja hora. Sí, des d'aleshores sempre quan algú diu, seré molt breu, jo, hòstia, merda, ja... Però penseu una cosa, és a dir, un professor de filosofia mai té tanta audiència. Hem de recórrer aquesta mena de trucs perquè la gent ens escolti. Vamos allá. Jezede Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží, Jožin z bážin, už si zuby brousí. El que ha explicat aquí l'Oriol, em sembla que aquí siguem, no sé, que ja... O sigui, Plató i després l'APM. Si això és cultura o no, això ho hauries de dir tu, que has quedat clar quina és la teva percepció. Però ja us dic, o sigui, nosaltres l'última cosa en què pensem és en això, no? I si realment, doncs, després de... que portem 7 o 8 anys en el programa? 8 anys. Clar, també és un pes molt important el temporal, no? 8 anys generant referents d'aquests, dels friquis que comentava l'Oriol, que és cert, no? Que si jo soc el primer friqui, vull dir que no és això, no estic aquí desmereixent a ningú, però que la gent que diu aquestes frases és gent que fa molta gràcia, no? Perquè no és només la frase en si, sinó l'entonació que fa, la manera, el context, no? Tady je s ním amen, Jožina jsem dohnal, už ho držím johoho, dobré každé love, prodám já ho do zoo. Ens han fet preguntes que sí que havíem sentit altres vegades, però clar, com que era un ambient tan familiar, no, tan proper, estàvem a mig metre de la primera fila, doncs també crec que això ha donat peu a un altre tipus de preguntes una mica més íntimes. De fet, crec que algú s'ha quedat per aquí per fer-nos un altre tipus de preguntes quan acabem de sopar. Home, jo he de dir, i això, que no vull ser gens pretensiós, però és que el tema és que m'han superat en filosofia, perquè per començar, vull dir, jo podia anar aquí amb 4 tòpics i amb 4 històries, però que després s'ha parlat una miqueta més en sèrio de com es fa el programa, de com es veu, del tema de... Fins i tot s'ha pogut pensar una miqueta això de l'humor, no? Que ens fa riure i en aquest moment que riem, doncs és un moment en què ens posem així una miqueta entre parèntesis, no? I sembla que no pensem i ens deixem anar, però que també està bé llavors donar-hi voltes, no? I entre tots. Jo penso que el que destacaria que penso que ha sigut molt positiu és que tothom s'ha animat a preguntar, és a dir, han participat moltíssim i la gent diferent,